Benvingudes a Veus, històries mestisses que sanen el món. Pedro recorre els límits d'una de les hortes de la comarca de l'Horta Sud, a València. Va a peu al Centre d'Estudis Rurals i d'Agricultura Internacional, CERAI, la ONGD per a la qual treballa. Està situada a Catarroja, una de les poblacions greument afectades per les inundacions de la Dana. Mira per on trepitja. No pot evitar pensar que cada nou gra que fructifica està regat amb el sofriment dels qui van viure la riuada a l'octubre de 2024. Ha passat un any, però encara ressona en la seva memòria aquell torrent de llot, aigua i enderrocs desbordant els llits i emportant-se per davant la vida de centenars d'éssers humans, animals, plantes, llars, projectes i somnis. Chicas, asomaros del vernos. ¡Ay, Dios mío! Loli, ¿de dónde sale tanto juguete? El coche se va a la mierda. El agua les ha llegado al cuello y no sé nada desde ella desde hace 8 horas. O sea. Madre mía. Me cago en Veo más que estoy aquí enganchado. A las 2:30 de la tarde, cuando su pareja le llama, ahí ya no respondió el teléfono. Entonces no sabemos si se ha quedado en la pista de silla al salir del puerto de Valencia o si ha podido llegar a su casa. Si els que assistim amb impotència a les inundacions a través de les imatges i els testimoniatges compartits ens omplim d'estupor, com serà el dolor de les persones que viuen al Gemesí, Guadassar, Torís, Xera, Castellar Liberal, Alaquàs, Aldaia, Paiporta, Picanya, Torrent, Massanassa, Xiva, Godelleta, Sedaví, Catarroja. Encara que la naturalesa hagi ja tancat algunes cicatrius, qui passe per allí continuarà trobant algunes petjades del desastre. A nivell personal, al principi la primera sensació és d'impacte absolut, després moltíssima por per saber que totes les persones més pròximes o les persones amb les quals treballes, al final les persones que tens un contacte estan bé, no? Això és com el primer instint primari i al dia següent pues una miqueta cobrar consciència de la catàstrofe. I a partir d'ahir, els següents 2 dies, era una barreja entre tristesa, també molta ràbia, perquè els primers dies la inacció a nivell d'administracions era, si no total, molt gran, tant a nivell d'administracions autonòmiques com el que pogués haver fet les administracions estatals. Mentre camina, mentre la naturalesa li acompanya, Pedro es recorda en veu alta com va afectar la Dana als llauradors del programa Horta Cuina, de la gran zona agrícola periurbana que envolta la ciutat de València. Perquè ell estava allí. Ell formava part de l'equip tècnic que va participar en la recuperació de les activitats de l'horta. A nivell d'estructura dins d'Horta Cuina va ser un revulsiu total. Capgirarem la dinàmica quotidiana al 100%. Jo crec que quasi com bona part de la ciutadania de València i de les comarques afectades. I al final, el mes següent, el 60-70% del treball d'Horta Cuina va ser dedicat a aquests punts d'emergència. No? Tot l'equip tècnic es dedicava bàsicament a gestionar l'acopi del producte fresc dels productors de la tira de contar o bé de l'assat Horta Cuina, dels productors ecològics que estiguera disponible, que estiguera en bona qualitat, que tinguera garantits que no havia sigut afectat per la Dana, i a partir d'ahir era organitzar les produccions, organitzar l'acopi i fer les entregues en els punts. I que al final en l'equip tècnic érem 6 persones, pràcticament 5, excepte una persona que estava encara coordinant el servei als menjadors escolars que estaven actius fora de les comarques afectades. Les altres persones estàvem o bé coordinant els palets d'emergència de fruita i hortalissa, altres companys també recolzant tot el tema administratiu i tot el procés de la campanya Cultivem Solidaritat, i això va durar pràcticament 2 mesos. Concha escombra un dels racons que encara queden per desenrunar.
El fang, l'aigua estancada, les escombraries, les zones de desfets que va deixar després de si la Dana, van canviar la manera d'entendre la neteja en l'horta. Cada vegada que algú pren una escombra, torna, d'alguna manera, als dies, setmanes i mesos posteriors a aquest 29 d'octubre de 2024. El so de les pales retirant el desastre es va convertir en part de la vida quotidiana de milers de persones que van aprendre a relacionar-se d'una altra manera. La fraternitat, el suport mutu i la solidaritat es van convertir en les veritables taules de salvació. Fou un horror. Jo ho vàrem viure, fou un horror i un xoc. Pues al dia següent ja se va reaccionar, varen reaccionar i al marge de les activitats que individualment se podien fer, que en veritat era anar a veure si podíem arribar al poble veí, pues, ens posarem en marxa des de per l'Horta bàsicament en dos coses. Una, en crear quadrilles de suport de voluntaris per ajudar a llauradors. Això se tingué que posposar perquè anaren a llauradors que així ho demanaren. I després l'altra acció que varen posar en marxa de forma col·lectiva des de per l'Horta fon en companyia d'altres organitzacions semblants, agraristes o en les que compartim objectius, fer recaptació de fons econòmics per a poder donar una ajuda, donar un suport. Especialment pensàvem a aquells projectes que perillava un abandonament de l'activitat. Concha va formar part d'aquesta cadena de cures a través del col·lectiu ciutadà per l'Horta, el principal objectiu del qual és protegir aquest espai reconegut internacionalment per la seva importància a nivell agrícola, ambiental i identitari. Empesa per les urgències, la ciutadania va començar a organitzar-se com mai. Associacions i organitzacions de molt diversa índole van començar a compartir eines, equips humans, fons, per a salvar l'horta i els que en ella habiten. Enmig del seu recorregut, Pedro ho recorda molt bé. Pues jo recorde que moltes de les persones de forma individual de diferents entitats, com jo i el meu company Piero quan estàvem ajudant en un punt de Castellar, altres persones de justícia que estaven ajudant en Catarroja, altres persones d'altres entitats que també estaven ajudant, i al final era com podem al final organitzar-nos d'alguna forma i tractar de tindre més impacte més enllà de l'ajuda individual amb el nostre cos que estaven fent. No? Ahí és una oportunitat i és que ens va contactar Oxfam a CERAI, ens va dir que també li agradaria ajudar a nivell econòmic, que les necessitats eren les necessitats dels projectes productius, no? Que si podíem diagnosticar, parlar amb ells, a veure què podien fer, i a partir d'aquest xicotet impuls, entre que hi havia molta gent que volia ajuntar-se per a tindre un impacte major a nivell d'ajuda al sector productiu, però també en temes d'alimentació. I aquest primer impuls d'Oxfam és on es va començar a pensar en promoure una campanya, com van fer altres moltes entitats, en aquest cas una campanya sobretot dirigida a recolzar el sector productiu de xicoteta escala, no? I el sector agroecològic que havia sigut afectat, i d'altra banda també donar aquest servei d'emergència, no? Per a garantir ja no el dret a l'alimentació, sinó una certa seguretat alimentària, i a partir d'aquesta necessitat bàsica és on va eixir la campanya Cultivem Solidaritat. El programa Horta Cuina proveeix a més de mig centenar de col·legis amb fruites i hortalisses ecològiques de temporada i proximitat recollides en l'horta valenciana. La finalitat última és facilitar i consolidar una alimentació saludable, sostenible i de qualitat basada en l'agricultura local. Després de la Dana, aquests treballs agrícoles quotidians sostenen una història compartida difícil de posar en paraules. Julio, llaurador i gerent de Saifresc, una empresa dedicada al conreu i la venda d'aliments ecològics, empeny les caixes plenes amb els millors cítrics orgànics que ha acollit aquesta temporada.
Mentre espera l'arribada del camió que els transportarà, a l'interior del magatzem, el seu fill organitza les caixes de comandes. ¿Berenjena? Berenjena están. ¿Lotes de mezcla? Sí, está. ¿Cebolla? Están. ¿La seca también? Sí, esa está aquí también. Vale. ¿Cereza? Están. ¿Rabanitos? Está. ¿Shiitake? Sí. Aquell 29 d'octubre de 2024, com totes les tardors, estaven en plena recol·lecció. Apenes s'havien collit les varietats de caqui més primerenques. La Dana es va emportar per davant totes les collites. Es van perdre milers d'hectàrees de cítrics, caquis, hortalisses, vinyes i altres cultius. Julio va veure, impotent, com la nau on tenia el gènere per a vendre quedava coberta per 1 metre d'aigua. Y a mí lo que me hacía cavilar, es que nosaltres a casa en línia recta, perquè si no sé si ho sabeu, però des de Catarroja a la plaça de l'Ajuntament de València, si tu te'n vas recte, arribes pel carrer Sant Vicent, arribes a la plaça de l'Ajuntament. I n'hi ha 8 quilòmetres de ma casa a la plaça de l'Ajuntament de València. Vas a València i tornes a peu per veure. I en 2 hores ho han fet. I la sensació d'estar així a 8 quilòmetres de l'Ajuntament de València, a 2 hores apenas a caminant, i que no tingues res, ni que vinga ningú a dur-te res, pues te quedes molt indefens. Entonces, el dissabte jo el que faig és que ja quan tinc telèfon me poso en contacte en Sarai, entraré en coses, dic a veure si podem ajudar a entrar així coses al poble. Entonces el meu fill venia en la bicicleta, venia així, pues agarrava mandarines, aguia, coses així, i les entrava per acá. Que tocava anar. Els pensaments de Julio es perden en milers de detalls mentre les seues mans continuen apilant caixes. Ell va ser un dels llauradors menys afectats i, com desenes d'ells, va oferir el que tenia per a socórrer als que ho necessitaven. El que al principi va ser una resposta a l'instint de supervivència com a col·lectiu, a les poques setmanes es va convertir en una organització ciutadana sense precedents, única en la història d'aquesta comunitat. No, cada entitat va tindre una tasca a nivell tècnic, doncs algunes més de difusió, altres més tinguérem una tasca de diagnòstic amb el sector productiu i veure com podíem reflectir les afectacions que havien tingut, quines afectacions podien ser cobertes per la campanya i altres que ja estaven o estaven previstes ser cobertes pels seguros agraris o altres que directament eren afectacions més estructurals que necessitaven d'ajudes específiques. Bueno, cada entitat va fer un treball tècnic, també és veritat que hi havia que fer un treball administratiu per a, de la forma més àgil, fer que aquestes ajudes pogueren ajudar a arribar al sector productiu. I també una vessant que era molt important és fer tota la comunicació de la campanya per a tractar de captar el màxim de fons a nivell econòmic, que cada entitat va activar els seus departaments de comunicació i amb l'impacte de tots aplegarem fins a on van poder arribar, bàsicament. A pocs quilòmetres de la sendera per la qual camina Pedro, Maria renta les seues mans després d'haver treballat en l'hort. La Dana gairebé s'emporta per davant no sols els seus cultius, sinó el seu projecte Horta Camí Vell. Ella i el seu company es van veure obligats a reflexionar sobre el model agrícola actual i quin seria el seu paper com a joves emprenedors en l'adaptació del territori a les incerteses climàtiques. Els recolzen les dades oficials. La Comissió Europea ja ha avisat que el canvi climàtic sotmetrà a empreses i treballadors a nous riscos i adversitats. Enfront d'ells, és necessari comptar amb el suport de les administracions públiques. Per això, busquen noves respostes. Bé, enguany, després de la Dana, he viscut el procés de recuperació com una barreja d'esgotament, però també molt d'aprenentatge. A poc vaig comprendre que la cosa anava més enllà de reparar, no? Que havíem de repensar un poc el nostre projecte, de manera que
a veure com ens podíem fer més resilients front al canvi climàtic, front a aquestes situacions adverses que anaven a tornar a passar, que hi van a tornar a passar. No? Este abandono y esta negligencia institucional se tiene que pagar. Un any després, les persones que formen part del programa Horta Cuina, com la resta de llauradors i llauradores, continuen exigint responsabilitats a l'administració pública per la falta de prevenció i manteniment, per les infraestructures inadequades o deteriorades de les localitats com la sarsa de clavegueram, els murs de contenció o les carreteres, per la resposta tardana o insuficient durant l'emergència, per la tramitació lenta o confusa d'ajudes i per la falta de suport estructural al territori rural. A més, estan oferint la major resistència a les decisions de la Generalitat, que ha aprovat un decret llei que fa possible la construcció residencial, espais esportius i aparcaments en un terç d'aquest cinturó agrícola. Mentre això succeeix, una nova generació de llauradors i llauradores, com Maria, es prepara igual que uns altres a tot el món per a aquesta nova era del planeta marcada per la crisi climàtica. Maria i el seu company, per exemple, s'han plantejat vivificar els seus cultius. Abans, principalment, el que teníem era hortalissa i ara volem ficar més varietats de frutals, sobretot varietats que siguin autòctones, que estiguin adaptades ja a nivell local al nostre entorn. És superimportant, ara més que mai, l'agroecologia. No és una opció, pense, sinó una necessitat, que ens dona també les eines per a crear sistemes més diversos, més resilients, més sostenibles, que protegeixen el sòl, que ens ajuden a estalviar l'aigua, que ens ajuden també a protegir la biodiversitat. També és superimportant protegir la biodiversitat per fer-nos, per lluitar contra el canvi climàtic, no? I penso que també l'agroecologia posa les persones i les comunitats en el centre, la qual cosa també ens ajuda a reforçar la sobirania alimentària i els vincles socials. Les veus de Pedro, Concha, Julio i Maria ens alerten de la necessitat d'articular respostes enfront dels fenòmens meteorològics extrems abans que succeïsquen, durant i després. No sols a la ciutadania, sinó també a les administracions públiques. Demanen suport a l'agricultura que aposta per models més sostenibles de conreu com a clau per a frenar la crisi climàtica. Si vols conèixer més sobre les protagonistes d'aquesta història, entra en veus.info. Per descobrir més històries mestisses que sanen el món, segueix-nos en Spotify, iVoox o en les xarxes socials de Medicus Mundi Mediterrània. Queda molt per escoltar, moltes veus per conèixer. Salut! Aquest podcast ha sigut finançat per la Cooperació Catalana. El seu contingut és responsabilitat exclusiva de Medicus Mundi Mediterrània i no reflecteix necessàriament l'opinió de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament.